La Barcelona obrera i emergent de postguerra va veure créixer una ciutat paral·lela a la de les barraques, on vivien més de 100.000 persones en condicions de vida molt dures. Aquesta realitat incòmoda s'ha fet més visible gràcies al documental Barraques, la ciutat oblidada. Aquest recull testimonis de barraquistes com la Júlia, que va arribar del seu Jaén natal per trobar-se amb els seus germans. Ibas en el tranvía y veía aquello tan bonito y decía, es preciosa Barcelona. Y yo cuando ya empecé a entrar por la avenida Icaria y ya veía las casitas de madera, porque eran de cajas de pescado y de lo que se pillaba, porque no había para comprar materiales ni... Pero cuando llegamos a la casa delante de la que nosotros nos teníamos que vivir, yo no sé lo que dará, pero a mí Barcelona se me cayó encima. Que si hubiera tenido dinero en aquel momento me vuelvo al pueblo. Un dels nuclis principals era el Somorrostro, entre Nova Icària i Bogatell, on la Júlia va passar diversos anys en una barraca de 3 metres quadrats fins que un temporal els va obligar a marxar. I aleshores era com un quilòmetre en el que al llarg dels anys, al llarg de tot el segle XX, es van anar estenent cada vegada més les barraques, fins que van arribar a ser 2.406 en l'any 1954. Nosotros no pensamos que fuera una casa de lujo, pero pensamos una casita para poder vivir. Cuando de noche te tenías que encerrar en la barraca, era duro, durísimo. Pero el que no tenía nada en el pueblo se quedaba aquí, porque aquí había trabajo. Se cobraba muy poco, porque se cobraba muy poco, però tenies un techo. Moltes vegades en parlaven però amb veu baixeta, o no volien recordar, perquè era una gent que treballava en tota la indústria de la ciutat, vull dir que va treballar en molts sectors, no? I que durant el dia sí que estava molt bé veure'ls, perquè col·laboraven a fer gran Barcelona, però durant la nit ningú volia saber on vivien, no? Viviendo aquí en el piso. Les darreres paraules de la Júlia al documental van portar a la constitució d'una comissió ciutadana que ha aconseguit el compromís del consistori de senyalitzar els barris de barraques amb plaques commemoratives. Una iniciativa gràcies a la qual aquest tram del litoral barceloní recupera ara el nom de Somorrostro. Del Somorrostro no queda ni rastro. Digo, hay que ver, digo, pues que el Somorrostro estuvo aquí y ya no se acuerdan, pues estuvo. Que nos merecíamos que por lo menos se supiera que allí estuvimos. Poder recuperar aquesta història i recordar quin ha estat el passat és una forma de dir que la ciutat ha superat completament tot potser un deute que tenia de memòria. Tornar una part de la història que estava totalment oblidada, conscientment oblidada, tornar-la a la realitat, no? Yo no tengo nada más que bendecir ahora que vine, que ya les digo que al principio me fue muy mal, pero ahora estoy muy contenta y cada día más, porque ahora tengo mi piso. No lo cambio por nada del mundo.